Els tumors invasius de còlon, des dels seus estadis inicials, alliberen a la sang cèl·lules malignes potencialment capaces de fer metàstasi, és a dir, generar nous tumors en altres òrgans. En realitat, la metàstasi és un procés força ineficaç. Molt poques cèl·lules reuneixen les habilitats necessàries per aconseguir-ho. Moren, ja sigui la ruta cap al nou òrgan o un cop hi arriben. Malgrat la poca eficiència del procés, les metàstasi, quan es produeixen, són de molt mal pronòstic, doncs suposen el 90% de les morts per càncer. L'equip d'Eduard Batlle a l'IRB Barcelona ha descobert que un requisit indispensable per poder instaurar una metàstasi és que les cèl·lules principals del tumor, les cèl·lules mare del tumor, desenvolupin l'habilitat d'aliar-se amb les cèl·lules sanes del seu entorn, el denominat estroma. Aquesta capacitat s'observa ja en el tumor primari i sense ella les cèl·lules mare del tumor de còlon serien incapaces de fer metàstasi. Per fer una metàstasi, les cèl·lules mare tumorals alliberen TGF-beta a l'estroma. L'entorn respon alliberant una altra molècula, interleucina 11, produint una sèrie de canvis dins la cèl·lula mare tumoral que li permeten sobreviure. Gràcies a la complicitat de l'estroma, la cèl·lula invasiva de còlon podrà reproduir un nou tumor.